Pol! Digues. Pregunta. Quina és la millor manera de trobar feina? Tenir un bon currículum. Resposta correcta si estiguéssim al segle XVIII. Pregunta número 2. I al segle XXI? Tenir una web professional. Un blog, un perfil professional a xarxes socials, una WorkNet, un màster de la UOC d'aquests que fa la Berta... Què dius, tio? T'oblides d'una cosa fonamental. El cinecurrículum. Què? Ah, el videocurrículum, ja el tens editat? Sí, mira. Hola, sóc en Jan Bonet, sóc publicista i tu ets el meu nou client. Segueix-me. Mireu, aquí és on treballo. Què faig? Clar, solucionar els teus problemes. Quin xollo, eh? 20 anys d'experiència en el sector. I he treballat per marques com Gillette, que pertany a l'imperi Procter & Gamble. Procter & Gamble. Pol. Soc llicenciat en Publicitat i Relacions Públiques, evidentment parlo diversos idiomes, català, castellà, etc. I he viscut un mes a Londres, al somni americà. Aquí treballem dur, amb talent i esforç, i entenent que els teus problemes són els nostres problemes, i viceversa. Qui ha posat aquest vidre aquí? Bé, doncs, de moment això és tot. Si voleu contractar-me, només m'heu d'escriure en aquesta adreça que sortirà aquí a continuació. Moltes gràcies i que vagi molt bé. Fins aviat, crac! Què? Què us ha semblat? Em sembla... bé. Sí, no? Tens una versió en paper, oi, de totes formes? No, Pol. El paper pertany al paleolític, com la seva pròpia paraula indica. Jo prefereixo que m'acusin de pioner que no pas de retrasat. Retrògrad. Perdó? Res. Allà? Qui ha fotut aquesta pesa de 5 quilos? Dieu que està pringats, tio. A mi que mirin les pel·lis on he sortit i ja està, home. No tinc ni videobook, ni repre, ni polles en vinagre. I els actors dolents, quasi sempre treballeu. Les actrius, per molt bones que siguin... Bueno, hi ha actors i actrius que necessiten el videobook i també anar a Lourdes, no? Perdoneu-me, és que estava... Com que avui tampoc estic treballant molt, estic arreglant el meu videobook. És que sí que l'estic arreglant. Vale. Jo el necessito. Pues sort, eh? Sí. Lourdes està cap allà, per això.